La cinquena edició de la beca d'Història Local Jaume Codina ja té guanyador. Es tracta de Pau Vinyes, que ha presentat al Prat Ràdio un petit tast del que serà el seu treball d'investigació. La Segona República al Prat de Llobregat, 1931-1936, de l'esperança a la desfeta. Una edició, la d'enguany, que ha tingut un nivell de participació molt alt. El nivell aquest any ha sigut alt. Podem dir que hem tingut una molt bona collita. S'han presentat molts treballs i això fa que la feina del jurat hagi estat especialment difícil. De fet, ja és el que ens agrada. Els anys aquells en els que no hem trobat material o que no hi ha hagut propostes prou solvents, doncs és una mica decebedor. I al final hem acabat valorant el que cada any valora el jurat, que és la solvència del projecte, la viabilitat de la recerca i la metodologia correcta del plantejament del projecte. Em vaig presentar fa 2 anys amb el tema aquest de l'aeroport del Prat. No vaig ser el guanyador i després, com que estic fent la tesi doctoral sobre la Segona República a l'Ajuntament de Barcelona, vaig pensar, doncs, ostres, per què no fas alguna cosa que es relacioni amb la República i d'alguna manera també crees llaços, enllaces una recerca amb l'altra, investigues per un cantó i per l'altre i vas traient cosetes i a partir d'aquí va sortir la idea de fer la República. He de dir que jo havia presentat el projecte com a República i la Guerra Civil, però el jurat molt sàviament, i els felicito perquè m'han tret un pes de sobre, perquè hi ha molta feina, molta teca, van decidir que acotés més el tema amb la República en pau, que podríem considerar que va des del 14 d'abril del 31 al 18 de juliol del 36. I aleshores el tema de la Guerra Civil, doncs, com que hi ha gent que també l'ha tractat i l'ha estudiat, doncs queda aparcat per si algú altre vol seguir la recerca. I per mi, jo millor perquè a mesura que vas investigant, doncs hi ha molta teca, hi ha molta feina. A molts llocs es fan estudis sobre la República. Al Prat aquest estudi global no existia. S'han fet estudis parcials, per exemple, la Memòria i Compromís, que tractava més el tema de les classes populars i de l'obrerisme, o nombrosos articles de divulgació publicats sobretot pel Josep Ferret en el periòdic Delta, o el mateix Joan Lluís Ferret amb la publicació del dietari del doctor Pujol. S'han anat cobrint alguns aspectes. Jo mateixa, des del punt de vista de l'associacionisme, també he tocat una mica aquest període, però faltava ensamblar totes aquestes peces i donar una visió global del que ha estat la República al Prat, un període absolutament apassionant, aquí i a tot arreu, no? I que faltava acabar d'entendre'l. Tot just he començat, però bé, algunes coses m'han sorprès. M'ha sorprès, doncs, des del fet de com es proclama la República aquí, no? Per exemple, aquí es proclama la República Catalana, seguint una mica el que havia fet Francesc Macià a 2:15 des del balcó de la Generalitat. I llavors, bueno, és un període també, doncs, convuls, però que és un període que també s'inicien, doncs, projectes. Alguns es realitzen, d'altres no s'acaben de realitzar per temes, doncs, econòmics o simplement perquè, doncs, primer el 6 d'octubre del 34, que l'Ajuntament queda destituït i després amb l'esclat de la guerra, doncs no es poden arribar a finalitzar. Després també és un moment de conflicte laboral, vull dir, les 3 indústries que hi ha aquí al Prat, doncs també amb el tema de les vagues, la CNT. Una cosa que també em va sobtar molt és que aquí no hi havia caserna de la Guàrdia Civil i aquesta caserna s'acaba construint arran d'una de les vagues i perquè els propietaris decideixen i aboquen diners per construir una caserna de la Guàrdia Civil per tenir a la població a ratlla. Ara el Pau Vinyes començarà a desenvolupar aquest projecte, que veurà la llum d'aquí a un any.